Per crear una col·lecció hem d'accedir a la pàgina Portafolis. Per trobar-la, tornem al menú principal i fem clic al botó Crear. Un cop a dins, tornem a fer clic al mateix botó i seleccionem l'opció Col·lecció. Triem un nom per la col·lecció, una descripció i, si volem, podem configurar altres aspectes. Un cop estiguem, fem clic a Continua. La funció de les col·leccions és la de plegar diferents pàgines en un mateix lloc. Per tant, el que haurem de fer és seleccionar quines pàgines volem que entrin dins d'aquesta col·lecció i un cop són dins de la col·lecció també les podem ordenar. En aquest cas, aquesta col·lecció tindrà 2 pàgines. És important saber que una pàgina només pot estar a dins d'una col·lecció. Fem clic al botó Continuar i ens ofereix l'opció de compartir aquesta col·lecció amb altres usuaris. Això ho veurem més endavant. Finalment, desem. La col·lecció ja està creada. Veiem aquí el nom de la col·lecció i podem navegar per les diferents pàgines que conformen aquesta col·lecció. Igual que les pàgines, les col·leccions es poden visualitzar a l'apartat Portafolis. Aquí, doncs, veiem la nostra col·lecció i podem també editar les pàgines per separat seleccionant-les.